sabeu, dins de la commemoració del Dia Internacional contra l'eliminació de violència masclista, dins de la secretaria nostra hem intentat moure, aquest any fer un acte molt més íntim, molt més intern. No hem fet cap jornada oberta, hem fet un acte íntim que va començar el dilluns amb la inauguració de la placa per part del nostre secretari general, en Josep Maria Álvarez. És difícil trobar paraules per poder descriure la situació que està vivint una part molt important de la població del nostre país, no? Perquè al cap i a la fi, la dona que perd la vida és el final de moltes, moltíssimes dones que no perden la vida però que viuen una vida que no sé si és vida cada dia. I això s'ha convertit una mica en un ritual, que cada vegada que hi ha una mort doncs fem una manifestació, si a cas, hi ha un minut de silenci, i aleshores jo crec que hem tingut aquesta brillant idea de dir, doncs anem a que tothom, quan agafi l'ascensor, que és el lloc més visible, doncs pugui visualitzar que segurament que en aquest mateix moment doncs, que està entrant aquí, doncs hi ha alguna persona, per dir-li d'alguna manera, doncs, que està abusant d'una dona a casa nostra. Per tant, doncs, és com una consciència permanent, perquè no només és un dia, no és el dia 25 només, que és el dia internacional, sinó que jo crec que ha de ser tots els dies, i no ha de ser una qüestió de les dones, sinó que ha de ser una qüestió de les persones. 14 dones mortes a Catalunya en el que portem d'any, 48 a l'Estat, motius suficients per no aquesta placa, sinó per moltíssimes coses més. Però, com ja sabeu, el 25 de novembre és el Dia Internacional contra les Violències de Gènere. Dia Internacional vol dir que aquesta xacra està a tot el món. I des de l'UGT hem cregut oportú ficar aquesta placa en commemoració a aquest dia i per intentar conscienciar, que ja ho estem, però per si dia a dia estigui la gent conscienciada d'aquesta xacra de crims que estem patint a la societat actual. No? Espanya i Catalunya tenen lleis punteres al respecte, però fins ara molt poc dotades de pressupost i amb les retallades encara més. O sigui que hem arribat a un punt que fins i tot les lleis no estan, les lleis per aconseguir, per intentar evitar això, no estan funcionant doncs, perquè no estan dotades de pressupost econòmic. I també doncs, des del sindicat el que hem estat fent, i el fruit d'això és l'informe que hem tret amb el Consell de Relacions Laborals, el protocol d'assetjament, que crec que és un gran protocol que va sortir fa dues setmanetes i escacs, i que amb això el que intentem, entre d'altres coses, és conscienciar les companyes, els treballadors i les treballadores de les empreses a que tant els convenis col·lectius com en el dia a dia estiguin alerta i estiguin a l'aguait per intentar doncs això, detectar, veure quines són les possibles persones que estiguin maltractades i intentar posar totes les mesures per intentar pal·liar-ho. I avui hem cregut oportú que per fer-ho així, per fer-ho més dins de la casa, faríem la lectura del manifest que hem realitzat aquest any. Tots i cada un dels membres que pertanyen a les diferents federacions i diferents entitats de la UGT. Com cada any, el 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència Masclista, des de la UGT de Catalunya ens enfrontem a la realitat en què dones i nenes pateixen la violència en les seves vides. I el tràgic balanç de dones assassinades del 2015, 14 a Catalunya i 48 a l'Estat espanyol, segons les dades oficials. La UGT de Catalunya fa una crida al conjunt de la societat per fer front a aquesta insuportable extensió de la violència, la que pateixen les dones en mans de les seves parelles o exparelles, l'assetjament sexual i per raó de sexe a la feina, la intimidació al carrer, l'assetjament a través d'internet, la violència de control amb els joves, a fer front a les greus conseqüències que aquests atacs suposen amb la salut, la integritat, la dignitat i la vida de les dones. La violència masclista es dona a totes les cultures, edats, classes socials, països. Les arrels de la violència masclista tenen caràcter estructural i són producte de les relacions desiguals de poder entre homes i dones. Catalunya i Espanya tenen lleis pioneres en la lluita contra la violència masclista, però els diferents governs posteriors a aquestes lleis, la catalana de 2008 i l'espanyola de 2004, han retallat les partides pressupostàries destinades a la prevenció de la violència masclista i a polítiques d'igualtat entre homes i dones, deixant-les amb recursos del tot insuficients. Ni les recomanacions del Comitè per a l'Eliminació de la Discriminació contra la Dona de Nacions Unides, fetes el passat mes de juliol d'aquest any, han estat ateses pels nostres governs.
La marcha estatal contra la violencia masclista realizada en Madrid el pasado día 7 de noviembre, convocada por el movimiento feminista y recolzada por nuestra organización, va a posar en el centro de la demanda que la lluita, la prevención y la erradicación de la violencia masclista es una cuestión de estar y ha de estar en la agenda política de tothom. En l'àmbit laboral, des de la UGT de Catalunya, denunciem que no s'estan utilitzant les mesures de protecció a les dones víctimes de la violència masclista en l'àmbit de la parella, recollides a la llei de 2004, i l'escassa repercussió dels acords de contractació subscrits pel govern amb les empreses. La UGT de Catalunya continua denunciant que la violència envers les dones a la feina, l'assetjament sexual i l'assetjament per raó de sexe continua sent un greu i significativa violació dels drets humans. L'assetjament sexual i l'assetjament per raó de sexe continuen sent les violències ocultes a la feina. Per aquest motiu, valorem molt positivament el treball fet al Consell de Relacions Laborals amb el nou protocol per a la prevenció i l'abordatge de l'assetjament sexual i per raó de sexe a l'empresa, ja que representa una eina clara i efectiva per prevenir i eliminar aquestes violències. Des de la UGT de Catalunya condemnem la violència sexual als conflictes armats, que afecten a milions de persones, principalment dones i nenes. Instem a les autoritats i organismes responsables a actuar contra tot tipus de violència, explotació sexual, exclusió i feminització de la pobresa. Instem les treballadores i treballadors i el conjunt de la societat a participar en els diferents actes i manifestacions organitzats al voltant del 25 de novembre, per a manifestar el nostre compromís amb l'erradicació de la violència masclista. És per tot això que la UGT de Catalunya considerem prioritari intensificar la sensibilització contra la discriminació i la violència masclista mitjançant la formació específica per a qui negocia convenis col·lectius i plans d'igualtat tant en l'àmbit sindical com empresarial. Introduir a la negociació col·lectiva garanties de protecció laboral per a les dones víctimes de violència masclista. Garantir que les situacions derivades de violència masclista, com l'absència del lloc de treball o baixes mèdiques, no representi cap mena de carmena econòmica per a les treballadores. Negociar protocols d'actuació i mesures de protecció específiques dels drets laborals per a les treballadores víctimes masclista que no hagin denunciat el seu agressor. Establir canals de col·laboració amb les administracions públiques, les empreses i les entitats socials que ajudin a millorar la difusió de mesures, drets i serveis dirigits a les dones víctimes de violència masclista. Yeah.